Bé, fins aquí els Jocs Florals del 2021, els primers Jocs Florals digitals de la història de l'Escola El Turó. Esperem que hagueu gaudit tant de les actuacions musicals com amb el veredicte del jurat anunciant els premiats i que hagueu pogut compartir una estona plegats en família. Així doncs, només em queda acomiadar-me de tots vosaltres agraint l'esforç de tots els que heu contribuït a la realització d'aquesta festa tan important per a la nostra escola. El professorat, que ha ajudat a fer aparèixer en l'alumnat grans artistes de les lletres, a l'alumnat, que ha obert els seus cors per regalar-nos els seus escrits més íntims, a l'Elisa Colomer, que com a presidenta de la Fundació Eduard Trems ha obert aquest acte amb unes paraules ben emotives i molt sentides, i, com no, a Jordi de Manuel, el nostre convidat d'honor, el qual ens ha regalat un trosset de casa seva per compartir el seu arsenal de llibres i les seves reflexions personals sobre l'art d'escriure i de llegir. Esperem retrobar-nos el curs vinent amb les mateixes ganes, emoció i il·lusió de sempre. Visca, doncs, els Jocs Florals de l'Escola El Turó!